L'alcalde Joaquim Balcera ha tornat aquest matí a l'Institut de Brugués, on va passar una de les seves etapes com a estudiant. Avui ha tornat com a alcalde per participar en una nova edició del Fem Escola, Fem Ciutat, una iniciativa que proposa de manera periòdica trobades cara a cara de l'alcalde de la ciutat amb joves estudiants de diferents edats. Avui els seus interlocutors eren nois i noies de primer i de segon de batxillerat. La trobada s'ha fet a la sala d'actes del centre, on l'esperaven una 60ena d'alumnes que han plantejat diferents qüestions a l'alcalde i que ell ha anat contestant una per una. Els estudiants de l'Institut de Brugués han posat sobre la taula les qüestions que més els preocupen, com ara l'habitatge assequible per joves, el transport públic, l'ocupació o com es gestiona la despesa pública, sobretot pel que fa als ajuts socials. Es dona la circumstància que el mateix alcalde va ser alumne del centre als anys 80 i allà hi va fer el seu batxillerat superior, una anècdota que ha servit per il·lustrar moltes de les seves respostes als alumnes i intercanviar opinions amb el director i els professors del centre. Pot observar que aquestes preguntes són un fidel reflexe